Els polítics en els seus programes i en els seus discursos sempre diuen que s'ha de conciliar la vida laboral amb la familiar. Això és molt bonic de dir-ho, però la pràctica és molt difícil. És la dècada dels 30, 30, principis dels 40. Llavors, clar, és el moment en què tu tens que estar publicant a Doixo i que, per una altra banda, tens que tenir les criatures. Jo no m'he casat, no he tingut fills. Aleshores, aquí sí que és un tema fonamental. La dona que es casa i té fills, segur que ha de fer unes renúncies. Jo he vist bastantes parelles a la universitat, tots dos professors, en què, bueno, el primer que ha sigut catedràtic, evidentment que ha sigut ell, i després si hi ha temps i places, doncs potser la dona es posa a fer la carrera. Però que més aviat els homes han tingut l'ajuda de les seves dones i les dones han tingut que conciliar. Això impedeix bastant el fet de la promoció acadèmica de la dona a la universitat nostra actual. Si nosaltres mirem la proporció de dones catedràtiques en relació a homes catedràtics, doncs ja es veu que hi ha un desequilibri enorme. En canvi, si tu mires en l'àmbit, doncs, de la titularitat, la cosa està molt més igualada. Quan em vaig plantejar fer enginyeria industrial, o la primera vegada que vaig dir m'agradaria fer això, se'm va borrar del cap per dir no toca. I va ser a base de pensar i tal, i parlar amb gent, que al final dius, bueno, si m'agrada això, per què no? Perquè inicialment era, en aquella època, com més cosa d'homes, no? El fet que hagués estat jo als Estats Units i que portés una aportació molt innovadora, molt nova, crec que em va obrir molt les portes. O sigui, jo crec que la meva formació nord-americana crec que va ajudar molt aquí també a que no se n'adonessin que jo era una dona i que, en el fons, entrés per la porta gran. En general, he tingut la sort de fer el que a mi m'agradava, i tampoc no he tingut l'angoixa de fins on arribava amb el que m'agradava. El que potser si hagués estat un home hagués estat més ambiciosa. Que això és un... que ara sí que està canviant les coses. Jo pel fet de ser dona no me n'he trobat gaires de dificultats, potser perquè jo tinc un caràcter molt assertiu i sempre l'he tingut així, de tal manera que moltes vegades m'ha suposat una certa desqualificació, perquè quan un home té un caràcter fort es diu que té una personalitat forta, quan una dona té un caràcter fort no s'acaba d'entendre, perquè com que no li toca des del punt de vista femení. La dona ha tingut dificultats en accedir a institucions científiques d'alt nivell. El mateix va passar, per exemple, amb la Reial Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona, que vaig ser justament també la primera dona que hi va ingressar. D'entrada, l'IAC és una institució que ja molt, la gent és molt gran. I crec que, evidentment, portem un passat històric que es basa bàsicament en aquest tema que les professions científiques estan bàsicament en mans dels homes. I jo penso que això es modificarà, perquè la realitat està canviant, no? Sí que hi ha com una consciència de que hauria d'haver-hi més dones i, per tant, es busca que s'intenta, no? La paritat així forçada no acaba de funcionar, però un intent d'anar cap a dintre del que és raonable, no? No de dir per què ha de ser dona. Si l'IEC vol ser representatiu, una institució representativa del que és la recerca i el treball intel·lectual i la cultura de la societat en què ens movem, doncs realment hi ha d'haver una proporció de dones, jo no dic a base de quotes, però que reflecteixi realment el que és el paper de la dona en aquesta societat cultural i intel·lectual.